L'objectiu d'aquesta reflexió serà la georreferenciació. La geolocalització o la georreferenciació és segurament avui el recurs més rellevant en l'internet actual. El títol de la presentació és la georreferenciació a l'administració i aquí l'acrònim que faré servir de GI és les sigles de Volunteer Geographic Information, que és la informació generada pel ciutadà. Bé, doncs la meva intervenció avui anava amb la idea de transmetre una mica doncs, els processos de creació d'informació geogràfica, tant a l'administració però també el fenomen que està succeint i que des de fa pocs anys doncs, les millores de tecnologia com les de dispositius GPS, els telèfons mòbils amb GPS i amb accés a internet, amb mapes i plataformes col·laboratives com el cas que de Wikiloc, doncs han permès que ja no només diguem el sector públic pogués crear informació geogràfica i algunes empreses privades, sinó que també tota la ciutadania, tothom amb un GPS o amb un telèfon mòbil pugui ser també partícip d'aquest moviment de creació de dades georreferenciades, en el cas de Wikiloc, d'itineraris i de punts d'interès. La distinció entre administració pública i ciutadania, doncs, independentment de l'origen, parlem d'informació geogràfica. A part de esdeveniments diguem, més de tipus tecnològic com el sorgiment de Google Maps i el que comentava dels GPS, doncs un punt d'inflexió també ha estat doncs, l'obertura de dades d'administracions, sobretot en el cas de Wikiloc, doncs, mapes, poder entrar a Wikiloc i veure els mapes de fons de l'Institut Cartogràfic, poder veure geoserveis de l'IDEC i poder-los interpolar amb les rutes, veure mapes de llaus per rutes itineraris d'esquí de muntanya que volem fer, veure quina informació de llaus hi ha. Doncs tota aquesta informació ens arriba doncs, gràcies a aquesta obertura de dades. No? I creiem que el futur del que ens espera ara, tant amb la tecnologia que disposem com per la voluntat d'obrir informació geogràfica, doncs crec que ens esperen uns anys molt, molt i molt interessants.